Bona tarda. Gràcies per venir. Els hem convocat fonamentalment per dues qüestions, totes dues de màxima actualitat, però em permetran que comenci per manifestar la més enèrgica condemna en nom del Govern de la Generalitat, amb el president al capdavant, en relació als atemptats que avui sacsegen Tunísia, França, Kuwait, causant desenes de morts i de ferits. Volem expressar com a Govern de Catalunya la solidaritat de tot el poble amb les víctimes d'aquestes accions tan brutals i amb els seus familiars i amb els seus amics. Catalunya, que ha estat en el passat objectiu d'atemptats terroristes, estarà sempre al costat de la llibertat, de la vida, de la democràcia, del diàleg, de la tolerància i en contra de la barbària. Entenem que aquests atemptats, que no només persegueixen destruir vides humanes, sinó també un objectiu molt més ampli i molt més greu, que és la destrucció de la llibertat, atacant una fàbrica, un complex turístic, una mesquita. Els seus autors volen atemorir a la ciutadania per tal que no siguin lliures. I en aquest sentit fem una crida per tal que els ciutadans i les ciutadanes no es deixin intimidar, no es deixin atemorir, perquè la història ens indica que finalment el terror sempre fracassa i la llibertat sempre preval. En aquest sentit també manifestar que el conseller d'Interior, el conseller Jané, està en contacte amb el ministre de l'Interior de l'Estat espanyol per tal de compartir informacions i que volem també donar un missatge de confiança i de seguretat en els cossos de seguretat que estan perfectament preparats, activats i amb tots els nivells de coordinació que són necessaris en circumstàncies com aquestes. Per tant, condemna absolutament rotunda, però també confiança a la ciutadania. La segona de les qüestions que voldria en nom del govern comentar té a veure amb el recurs que el govern de l'Estat ha presentat davant del Tribunal Constitucional contra el decret de creació del Comissionat per la Transició Nacional. En aquest sentit, entenem que aquest és un recurs totalment partidista, sense cap mena de base ni de fonament jurídic, que es basa només en arguments polítics. Des del Govern de la Generalitat no farem cap pas enrere i continuarem preparant tot allò que cal perquè el 27 de setembre, les eleccions plebiscitàries del 27 de setembre, la ciutadania pugui votar lliurement però amb ple coneixement de causa. Aquest és també un mandat del Parlament de Catalunya que ens insta a explicar, a difondre, a donar a conèixer tots els preparatius que en aquest sentit es realitzin per part del govern. Per tant, continuem treballant amb la construcció, amb el desenvolupament d'estructures d'Estat, com ho és en aquest cas el Comissionat per la Transició Nacional, que està treballant de manera activa en l'elaboració d'aquestes estructures d'Estat. La nostra valoració no pot ser altra que considerar que des del Govern de l'Estat s'està practicant un autèntic setge democràtic. El que volen és impedir l'exercici de la democràcia i de la llibertat d'expressió, i per aquí no passarem. En lògica democràtica és perfectament possible treballar per escenaris com els que està treballant el govern de Catalunya, els quals, per descomptat, es sotmetran al que ha de ser el mandat democràtic de les urnes del 27 de setembre. A cada entrebanc, com hem vingut fent fins ara, hi trobarem, com hem trobat fins ara, una solució. Per tant, aquesta és només una dificultat afegida que ens planteja el govern de l'Estat, davant de la qual hi trobarem ben segur la solució, convençuts que hem de seguir treballant i avançant amb l'elaboració d'aquestes estructures d'Estat de cara al 27 de setembre. Aquests eren fonamentalment les dues qüestions, insisteixo, de màxima actualitat, una per la gravetat dels fets, dels atemptats que avui hem conegut, i la segona relacionada amb aquest recurs davant del Tribunal Constitucional. A partir d'aquí resto a la seva disposició per qualsevol pregunta o per qualsevol aclariment. Endavant. Aquest contacte amb el Ministeri de l'Interior, heu pogut esbrinar algunes de les nacionalitats de les víctimes de l'atemptat a Tunísia?
Aquestes converses s'estan produint, no ens consta a hores d'ara les nacionalitats concretes de les persones que han estat víctimes de l'atemptat, però en tot cas aquest contacte, insisteixo, és continuat i és fluid per tal de disposar i, si és el cas, de difondre totes les informacions que sigui necessari. Sí, deia un moment pel tema del Tribunal Constitucional que trobaran una solució a cada entrebanc, però on pot passar aquesta solució respecte a la construcció de les estructures d'Estat si finalment s'afecta a la figura del comissionat? No oblidem que estem davant de la impugnació d'un decret d'estructura, per tant, d'organització interna del propi govern de la Generalitat. Fixi's si és ridícula la qüestió. Per tant, tenint en compte, a més, que les tasques des d'aquest punt de vista de coordinació des del Comissionat per la Transició Nacional, dels plantejaments que com a conjunt de govern hem de fer per avançar cap a les estructures d'Estat, doncs fa temps que estan sent treballades i fins i tot algunes explicades a nivell parlamentari, per exemple, sense anar més lluny. I això ho fem amb tota normalitat i així ho continuarem fent. Sí, dues qüestions. Una primera, com una derivada de futuribles. Si entén que aquest nou recurs cap a aquest comissionat pugui derivar aquesta ofensiva jurídica de l'Estat en què hi hagi una possible suspensió de les eleccions. Suspensió, perdó? De les eleccions, de 27S. I amb un altre ordre de coses, m'agradaria saber quina és l'opinió del govern en tant que l'exèrcit espanyol celebra una jura de bandera civil i la participació dels líders com Alicia Sánchez Camacho a la jura de bandera que se celebrarà a la caserna del Bruc aquest dissabte. Pel que fa a la primera de les preguntes, recordar les eleccions del 27 de setembre, òbviament encara no han estat formalment convocades, però no em puc ni imaginar que unes eleccions que es convoquen en un marc perfectament legal i democràtic poguessin ser impugnades per part del govern de l'Estat. Malgrat que sabem les reserves, les desconfiances amb les que observa el fet de que a Catalunya es pugui votar amb normalitat. Només cal recordar el 9 de novembre i els diferents posicionaments i intents de l'Estat per tal d'impedir-ho. En relació a la segona de les preguntes, estic convençuda, si bé parlo de memòria, que no és la primera ocasió en què es produeix una confluència des del punt de vista, diguem-ne, polític per part del Partit Popular de compartir o de compareixer amb actes com el que vostè esmentava relacionat amb les forces, en aquest cas amb l'exèrcit. Vicepresidenta, aquí. Em sembla que ja ho ha comentat, però si podria especificar una mica més clarament, el senyor Carles Viver Pisunyer continua en el seu càrrec, continua treballant i continuarà, o sigui, de moment no es fa cap mena de caça en aquests moments d'aquest recurs. Cap canvi, com he dit abans, cap pas enrere en aquest sentit amb les tasques que té encomanades aquest comissionat. Hi ha alguna altra pregunta? Sí. Quina és la resposta del govern a aquest recurs i també això que comentava ara, la possibilitat que de cara al 27S hi hagi també alguna resposta similar per part del govern de l'Estat? En relación al recurso que el Estado ha presentado ante el Tribunal Constitucional en relación al decreto de creación del Comisionado por la Transición Nacional, manifestar que se trata de un recurso del todo partidista, sin ninguna base ni ningún fundamento jurídico, sino única y exclusivamente político, y manifestar que el Gobierno de Cataluña no dará ningún paso atrás en relación a los preparativos de todo aquello que es necesario de cara a las elecciones plebiscitarias del 27 de septiembre, ante las cuales el Gobierno ha manifestado su compromiso de que se pueda votar con pleno conocimiento de causa. Estamos, además, cumpliendo con un mandato del Parlamento de Cataluña que mandata al Gobierno a explicar todos aquellos preparativos en la línea de las estructuras de Estado que creemos necesario tener preparadas de cara a estas elecciones plebiscitarias. Además, se impugna un decreto de estructura,
por lo tanto, de autoorganización interna del propio Gobierno de la Generalitat. Este es un extremo bastante ridículo, pero bastante más serio es pensar que lo que el Gobierno del Estado pretende es frenar la libertad de expresión de los ciudadanos y ciudadanas de Cataluña y, por tanto, estamos ante una ofensiva absolutamente democrática. No puedo imaginar que el Estado pretenda impugnar unas elecciones, por cierto, aún no convocadas, pero unas elecciones plenamente democráticas convocadas en el marco de un ejercicio absolutamente libre, cívico, como es el de una convocatoria electoral. Sí. Bé, aquest és un canvi o un adeu bastant anunciat, més que un adeu, és una porta giratòria de cara al ministre Bert a ocupar altres responsabilitats. Evidentment que la valoració que fem com a govern de la seva gestió al capdavant del Ministeri d'Educació, Cultura i Esports, no oblidem el conjunt de responsabilitats que ha tingut el ministre Bert, és clarament crítica i molt negativa, especialment en l'àmbit de l'escola, pels seus intents de perjudicar un model d'èxit com és el model d'immersió lingüística a Catalunya i pels seus atacs també al català i intents de convertir-la en tot allò que no fos la llengua vehicular. En aquest sentit, ens agradaria molt pensar que el successor del ministre Bert en el càrrec rectificarà tot un seguit de mesures i tot un seguit d'accions que en l'àmbit educatiu, com ja m'he referit, però en el cultural, per exemple, amb la desastrosa decisió de l'IVA cultural o amb l'àmbit dels esports, amb la llicència única i els perjudicis que això ha comportat per les entitats i clubs esportius de Catalunya, ens agradaria molt pensar que hi haurà una rectificació i un canvi de política. El que acabo de dir, vaja. Molt bé. Molt bé, perfecte. En primer lugar, y desde el Gobierno de Cataluña, manifestamos nuestra condena más rotunda, más enérgica, ante los atentados que tristemente han ocurrido hoy en Túnez, en Francia, en Kuwait, y que han causado la muerte a decenas de personas y también heridos. Expresamos la solidaridad del pueblo de Cataluña, de su gobierno, con el presidente Mas al frente, con todas las víctimas de esas acciones brutales, sus familias. Cataluña ha sido en el pasado objetivo de atentados terroristas, por tanto, estamos y estaremos siempre al lado de la libertad, de la vida, de la democracia, del diálogo y frontalmente en contra de la barbarie. El conseller Jané, el conseller d'Interior, está en contacto con el ministro del Interior para compartir informaciones. Queremos dar un mensaje de confianza en relación a la preparación y a la activación y a la coordinación de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. En este sentido, como es conocido y después de los últimos atentados en París, existe un nivel de seguridad, un nivel de alerta que implica ya desde ese momento el refuerzo de la seguridad en determinados lugares estratégicos. A partir de ahí es importante continuar con la plena coordinación de los cuerpos y fuerzas de seguridad y es precisamente este el objetivo de este gobierno también. Ay, perdona, sí. Sí, sí. En relación al adiós del ministro Bert, no ha sido ninguna sorpresa, estaba bastante cantado.
En este sentido, no es tampoco ninguna sorpresa que la valoración que desde el Gobierno hacemos de su gestión al frente de las políticas educativas, pero también culturales y deportivas, es muy, muy negativo. En el ámbito educativo, simplemente recordar sus intentos de atentar contra el modelo de inmersión lingüística de éxito en Cataluña desde hace muchos años y que ha estado sustentado por mayorías tanto parlamentarias como sociales muy importantes y que esperamos, pero igual es mucho esperar, un cambio radical por parte de su sucesor en este conjunto de políticas que son tan importantes también desde un punto de vista de cohesión social. Nos encantaría, nos gustaría mucho que rectificara, pero de manera radical, tanto en el ámbito educativo como en el cultural. Recordamos, por ejemplo, la imposición del IVA cultural o en el ámbito deportivo con las licencias únicas y los muchos problemas que ello ha acarreado a las entidades, a los clubes deportivos, en este caso en Cataluña, pero también en otras muchas comunidades del Estado. ¿Això és tot? No hi ha cap canvi respecte a l'estat d'alerta que, com dic, existeix d'ençà dels atemptats de París i en aquest sentit el que és importantíssim és el diàleg, és la coordinació entre el conjunt de cossos i forces de seguretat, que és precisament aquest l'objectiu, motiu pel qual també el conseller Jané està en contacte amb el ministre de l'Interior. Ja està? Moltes gràcies. Merci.